El cicle Pessics de Vida va portar aquest dimecres a Manresa el cantant Ramon Mirabet, però en una vessant completament diferent. Mirabet no va haver de cantar, però sí respondre a les preguntes de la cantautora i periodista Anaïs Vila en una sala d'actes del Centre Cultural del Casino plena. Els viatges, els amors i desamors i una infantesa envoltada de música han fet que Ramon Mirabet sigui com és. Amb una sinceritat poc habitual, esplaiant-se en els detalls i sense pressa, el cantant de Sant Feliu de Llobregat va explicar el seu recorregut vital fins treure el seu darrer disc, Begin Again. Els seus inicis com a músic de carrer, l'estada a París i a Brighton, la fama aconseguida en un programa de talents vocals francès i, finalment, la tornada a Catalunya, li van fer créixer dins seu les ganes de cantar i de fer-ho davant de públic. Amb tres discos editats i en plena gira de Begin Again, assegura que no en sap de música i que no creu en les casualitats, sinó en les causalitats. Va explicar que el seu instint el va portar a saber que volia ser músic, el mateix instint que li diu ara que algun dia cantarà en català i en castellà i que s'arriscarà amb el flamenc, que un bon dia omplirà el Sant Jordi, però que abans omplirà el Liceu. El cicle Pessics de Vida és organitzat per la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes i el Centre Cultural del Casino. La propera cita serà el 12 de juny amb la periodista Gemma Nierga, que serà entrevistada per la també periodista manresana Gemma Camps.